Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb el Jaume, el que porta la botiga de l'Obrador del Marc, i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Bé, molt bé. Doncs comencem. D'on ve el nom de la botiga? Bueno, és un obrador, l'obrador de fer el Marc, i el nom de Marc és Marc de Quadro. Molta gent es pensa que jo em dic Marc, i no em dic Marc. Marc vol dir el Marc de Quadro. Quants anys fa que la botiga està oberta? Bueno, aquesta botiga fa 15 anys, però que faci març em fa 27, perquè abans estava allà baix al carrer Sant Miquel Petit. De què treballaves abans d'obrir la botiga? Feia mobles de cuina, amb el meu germà, tenia una fusteria. Quin és el marc més gran que has fet mai? I el més petit? El més gran? Hòstia, 2,80 metres per 1,50 m o així. I el més petit 10 per 10, 8 per 8, no sé. Quina és la cosa més curiosa que t'han fet emmarcar mai? Jo, moltes. Unes sabates, uns mitjons, un vestit de comunió, un vestit de bateig, estris d'un barber, antics, eines d'un fuster, eines d'un sastre, moltes coses. Quins productes i serveis ofereixes a la botiga? Doncs ofereixo portafotos, pintures, miralls, quadres, aquarel·les, tot el que és referent en marc i pintura. Quanta gent hi ha treballant a la botiga? Jo sol. En aquest moment jo sol. Quin procés segueixes a l'hora d'emmarcar un quadre? Doncs des que em porten el que es té que emmarcar, triem el marc que hi volen posar, si volen posar passepartout, si volen posar doble vidre, triem el que hi vulguin posar, baixo cap al taller i tallo la motllura, faig el marc, tallo el vidre, poso el vidre, si va passepartout poso passepartout, poso el que tingui que anar dintre i ja està, i esperar que el vinguin a buscar. Les pintures que tens aquí a la botiga, les has fet tu o només les tens aquí per vendre? No, les pintures no les faig jo. Són de pintors de Solsona o pintors de fora que me les deixen aquí per vendre-les, per emmarcar-les i per vendre-les, si es venen. Quins marcs es venen més, els de metall o els de fusta? Els de fusta. Quants tipus de marcs tens a la botiga? Uns 650 o així. Amb models diferents, 650 models diferents. Qui continuarà el negoci? Doncs no ho sé. No ho sé, perquè al meu fill no li agrada, la meva filla ja té la seva feina, no ho sé. En aquest moment no ho sé. D'acord. Ara farem la pregunta dels espectadors, penjo una història a l'Instagram de Vilar_Produccions i demano quina pregunta li farien a la botiga que toque. En aquest cas era la teva i la pregunta és la següent. Quina mida de marc es ven més? Home, depèn, em porta foto la 15-20 i amb un marc estàndard per fotos i això una 30-40 o la 42 per 29-7 que és tamany foli, que és el que més es ven. Si haguessis de descriure la teva botiga en poques paraules, quines serien? Amb marcs a mida, amb marcacions a mida. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia i per què? N'hi ha vàries, però te'n diré una que m'agrada molt, que és a Cal Molins, a Carnisseria Molins, pel tipus de botigueta, és una botiga de tota la vida, tota la vida que jo l'he vist sempre, i m'agrada aquest tipus de botigues i aquesta m'agrada molt. D'acord, doncs moltes gràcies Jaume per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. Moltes gràcies a tu. I ens veiem a tots la setmana que ve amb les pròximes entrevistes.